Com ja ve sent costum, el preu de la llum en el mercat majorista torna a augmentar. Aconsegueix avui el seu màxim històric amb 106,74 euros megawatt l'hora. Se supera així l'anterior rècord que es va assolir el passat 21 de juliol, quan es va arribar a 106,57. La tercera màxima xifra es produïa tan sols fa una setmana amb 106,27 euros. Aquest augment dels preus afecta no només els particulars, sinó també a les empreses establertes als polígons com la de Martí, que disposa de l'ús de maquinàries per a treballar. Tenemos mucha maquinaria, tanto de máquinas de coser, tenemos compresores, tenemos ventiladores, porque si no aquí la gente se muere, y mucha iluminación, y eso pues hace que al final ya es difícil, en el momento en el que estamos, superar problemas económicos, y pues tampoco ayuda esto de que la electricidad suba cada 2x3. En el cas de Susana, la pujada de l'electricitat li suposa una despesa extra, ja que fa menys de 4 mesos va decidir obrir un local de decoració. Claro, pagar más gasto. Ahora el momento es muy difícil para todo. Un nou màxim històric que arriba després que els primers dies del mes d'agost la xifra es mantingués entorn als 100 euros. El preu fixat triplica el del segon dilluns d'agost de l'any passat, que fou de 38 euros.